Bon dia a tothom. Soc en Manel, el pagès gai, i tinc amb mi en Josep, que és escriptor, filòleg, Hola, i avui en parlarem de literatura LGBT. jo sóc el Josep Rodríguez, em podeu trobar per Haiku Josep i, com he dit el Manel, doncs, com que jo escric literatura LGTBI, doncs parlarem de literatura catalana LGTBI. Doncs vinga, què podem trobar de la literatura nostrada? Quins llibres que ens recomanes? Doncs jo he portat dos hipermega clàssics literals perquè són de l'edat mitjana. I per tant ens n'anem als orígens de la literatura catalana LGTBI. Primer de tot us vull portar el Jaufré. El Jaufré, aquest totxo així tan gros, que a veure, no us ha d'espantar, està en versió bilingüe occità-català, perquè va ser escrit en vers al segle XIV i recordem que el català utilitzava per la llengua poètica fins al segle XV l'occità i està escrit llavors en vers occità, que està sempre en la pàgina i a la del costat, la traducció en prosa al català amb una edició de l'Anton Maria Espadaler. Per què el recomano com a literatura LGTBI? Per què el poso? Doncs perquè té un primer capítol esplèndid i molt divertit. Aquest és un llibre de cavalleries, però és un llibre de cavalleries ja del final i, per tant, el que fa és fer una paròdia dels llibres de cavalleries, en part. I en el primer capítol està el rei Artús esperant per dinar i dient no, aquí no començarem a dinar fins que no arribi una aventura, la resolguem i llavors podrem dinar tranquils. I apareix l'aventura, no? I apareix una mena de toro gegant que agafa el rei el vol agafar, matar-lo, però l'agafa per les banyes, el porta al rei Artús, un rei Artús ja gran i vell, el porta al final d'un penya-segat i, clar, què se'ls acut fer al Galvany, al Lancelot i a tots aquests cavallers de la taula rodona? Despullar-se i posar tota la seva roba a sota del penya-segat, perquè, clar, com bé sabut per tothom, si algú està dalt de tot d'un penya-segat d'uns 10 metres, si tu poses roba a sota del penya-segat, aquesta persona no mor, saps? Perquè cau molt flonjo, no? Perquè hi hagi roba a terra. De tota la vida. Llavors, clar, hi ha un moment molt divertit en el qual es pot veure un campo de nabos, no? Com es diu en castellà, un camp de naps, es podria dir en català així? O un camp de cigales, és igual, podem dir. Un camp de cigales. Doncs amb tots els cavallers de la taula rodona despullats, plegats, en una situació supernormal, que tots diuen, sí, doncs tu despulla't, jo també, doncs vinga, fora robes, tal, pim-pam, aquí, perquè hem de salvar el rei, i, home, no deixa de ser una cosa curiosa, no? Que la gran novel·la artúrica que tenim en català, de literatura catalana, més que en català en occità, no? Però feta a Catalunya, doncs ens mostri aquesta situació de tenir en pilotes a tots els cavallers de la taula rodona, cosa que no havia passat en cap altra aventura, no?, dels cavallers de la taula rodona. Què et sembla? La coneixies? No, però m'agrada molt la idea de veure cavallers així, anant en conill per la vida. Totalment, perquè van conills total. I l'altra, també a la literatura medieval, és la història de Jacob Xalavin. La història de Jacob Xalavin és un anònim, igual que el Jaufré, i és una cosa molt curiosa perquè és una novel·la de caire oriental. Està escrita al segle XIV, cap a finals del segle XIV, i està protagonitzada per turcs, per gent de l'imperi turc. I clar, que la Catalunya cristiana del segle XIV es faci una obra protagonitzada per musulmans de l'imperi turc i a sobre amb unes qualitats molt positives, no deixa de ser xocant, no?, per la mentalitat de l'època. Però clar, què passa? El Jacob Xalavin, que és el príncep, té un millor amic. I què passa amb aquest millor amic? El mateix que amb el Naruto i el Sasuke. Bàsicament. Diu, Jacob Xalavin, en adonar-se de les intencions de la seva madrastra, com sempre aquesta madrastra que vol seduir el protagonista li dona carbasses i per tant se'n va
El pare diu, és que ell m'ha intentat violar. Dius, clar, després sabem per què li dona carbasses. Diu, com que era persona discreta i de trellat, es desfeu d'ella. Sortí de la seva cambra i va cridar al seu estimat company, Ali Bashar. Ali Bashar tenia 24 anys, era molt simpàtic i intel·ligent. Era fill d'un home respectable, anomenat també com ell, Ali Bashar, que era el governador i conseller major del sultà. Jacob Shalavin i el jove Ali Bashar s'estimaven tant que no se separaven ni per menjar ni per dormir, sinó que per contra, sempre s'estaven junts a casa del respectable Ali Bashar, pare de l'esmentat jove. No, és a dir, que ens diu clarament que dormen totes les nits junts. I clar, què passa quan dos nois de 20 i pocs anys sempre dormen junts, no? No ho sé. No ho sé. Diu, clar, en un altre capítol, més endavant, no? Diu, heu de saber que Jacob Shalavin era un jove tan agradable i tan ple de bondats i perfeccions que era una gran meravella. Tenia aproximadament 26 anys i el seu viure transcorria caçant, cavalcant, dansant. I, com que és natural que un home tinga amistat amb un altre, especialment si és jove, Jacob Shalavin era amic d'Ali Bashar, el fill del governador. Un jove d'uns 25 anys, clar, ja passa un temps, no? Diu, no molt alt, però sí molt savi, sensat. I tots dos s'estimaven de tot cor. I allò que no era d'estranyar era perquè s'havien criat junts des de la infantesa fins al punt que eren incapaços de dinar un sense l'altre. Clar, van donant tota l'estona aquestes menes d'insinuacions que entre Jacob Shalavin i Ali Bashar diu, sí, molt amics, però que aquí hi ha alguna cosa més. Després, clar, si un és fill del soldà i l'altre és fill del governador, evidentment, càrrecs hereditaris hauran de trobar una noia per tal que els infanti l'hereu per poder seguir la nissaga familiar, no? Però una cosa és el que faci la noia, que només ha de necessitar aparèixer a l'últim minut del clau, no? Per dir-ho així, per rebre material genètic, i què és el que fan entre ells dos la resta del temps, no? Doncs aquesta historieta, també del segle XIV, igual que el Jaufré, doncs, són dos mostres de literatura medieval catalana amb una representació LGTBI, si més no, interessant. Bon dia. N'hi ha més de què ens puguis parlar? Alguna cosa més moderna o...? Cosa més moderna, va, anem al segle XX. Va. Us porto Quim Quima, de la Maria Aurèlia Capmany. Aquí tenim, si algú coneix l'Orlando de la Virginia Woolf, la versió catalana de l'Orlando. Tenim a Quim, que neix a l'edat mitjana i va saltant, a mesura que passa el temps, de Quim a Quima, de Quima a Quim, de Quim a Quima, tota l'estona fins a arribar al segle XX. No? És un personatge igual que l'Orlando, que viu més de 1000 anys, va passant per totes les èpoques i totes les etapes de la història de Catalunya, alternant el fet de ser un home a fer de dona. O sigui, ell participa de la conquesta de les Balears, forma part dels que defensen el setge de Barcelona del 1714, és un dels bandolers del segle XVI, o sigui, fa de fotògraf quan s'inventa la fotografia a la Barcelona republicana, o sigui, va apareixent una miqueta per tots els moments històrics, alternant d'home a dona. Per tant, no sé ben bé si dir-li que és un representant de la literatura trans, no? Perquè no deixa de ser una cosa màgica d'una persona que va canviant de sexe a cada segle, per dir-ho d'alguna manera, no? A més, vivint 1000 anys. Però, com una cosa més moderna del segle XX, doncs tindríem Quim Quima. I per acabar, una recomanació de literatura actual. Vinga, actualíssima. Mercè Climent, No hi havia València. Clar, ja amb aquest títol que ens ressona, no? El Vicent Andrés Estellés, la Mercè Climent ens presenta la relació entre Jade i Àlex. I què passa quan a la literatura catalana apareix el nom d'Àlex o el nom de Mar? I volem parlar de literatura LGTBI, que sempre el nom de Mar i el nom d'Àlex, com que serveixen tant per noi com per noia, que trobem aquí que Àlex és intersexual. És la primera novel·la, i és de l'any 2021, si no m'equivoco, sí, 2021, és la primera novel·la de la literatura catalana que ens presenta la intersexualitat. És una novel·la juvenil,
O més aviat, més que juvenil, crossover, perquè a mi no m'agrada la paraula juvenil, a no sé que sigui una cosa per nens de 10-12 anys. És novel·la crossover, com jo sempre dic, de 14 a 114 anys, no? I la Mercè ens mostra, a més, una relació amb molta gràcia, perquè avui en dia és molt fàcil saber les coses d'una altra persona, però la Jade i l'Àlex es coneixen perquè comparteixen pupitre a deshores. Una va a l'institut pel matí i l'altra per les tardes va fer un curs de literatura al mateix institut i s'asseu al seu pupitre. I es van deixant dibuixos i notes a la taula, una per l'altra. I la relació neix de forma epistolar en una època on és molt difícil tenir relacions epistolars. Però, clar, amb aquesta idea d'agafar compartir un pupitre a deshores i deixar-nos notes perquè el dia següent algú se la trobi, respongui i també dilatar la relació en el temps una miqueta, que no tot vagi tan ràpid com avui en dia, la Mercè aconsegueix un joc molt interessant per al lector. Uau. Doncs aquestes serien les 4 recomanacions que jo faria de literatura catalana així en general. I ara canviem una mica de tema, perquè una cosa que caracteritza moltíssim els catalans, gràcies a TV3 especialment, és que ens encanta tot allò japonès. Som generació bola de drac, tu i jo. Exacte. O sigui que va, animes, mangas, BL? Doncs mira, n'he portat alguns, també per recomanar, i de diferents gèneres i tipus. A veure, per començar... Hi ha diferents gèneres dins del BL. Com? Hi ha diferents gèneres dins del BL. Sí, n'hi ha molts gèneres. Clar, BL pensa que no és un gènere, BL és una demografia. És a dir, vol dir que és boys love, BL, i que vol dir que és una història d'amor entre 2 nois dirigida a dones. És demografia femenina. El que passa que, clar, això, avui en dia aquestes fronteres d'això és per homes, això és per dones, a Japó es van difuminant i a Europa ja estan completament difuminades perquè no tenim aquesta idea de això s'escriu per homes, això s'escriu per dones. Aquí no, la societat no està tan separada en estrats, no? Com allà. Llavors, començo portant un que de fet no és un BL, sobre Shinamami, no... Per cert, són en castellà perquè de moment encara no hi ha cap BL publicat en català. Espero que Kajimanga solucioni la papereta aviat. Com deia, porto Sombres sobre Shinamami, de la Yuki Kamatani. No és un BL, però sí que ens mostra el dia a dia de tota una població del col·lectiu LGTBI i, a més, de totes les lletres, perquè hi ha gais, lesbianes, trans, no binaris, hi ha de tot aquí dins, gent de totes les edats, com Sakura, sí. Hi ha gent de totes les edats, perquè hi ha gent gran, jubilada, hi ha adolescents, adults, o sigui, hi ha una mica de tot. I ens mostra la vida d'aquest col·lectiu en una zona rural de Japó. I són només 4 volums, per tant, és una història que tampoc no és gaire llarga, i de veritat és que és preciosa la història. A més, té un toc de fantasia, com sempre fa Yuki Kamatami, més que fantasia de realisme màgic, a l'estil de Pere Calders. La veritat és que entra molt bé, a més, el dibuix, és molt fi, amb traces molt oníriques, també, quan dibuixa. I és una recomanació que a mi si em diuen quin és el manga amb temàtica LGTBI que has de llegir, jo sempre dic aquest, Sombres sobre Shinamami. Hòsties... M'han vingut ganes de llegir-lo. No, però és que està molt bé, jo te'l recomano molt. Sí que és veritat que, clar, són 4 volums i potser algú dirà, jo és que vull una cosa d'un volum i prou. Doncs llavors jo recomano El polluelo en la orilla del mar. No, el polluelo dormido en la orilla del mar. Per què aquest volum únic? Aquest volum únic és un slice of life, que es diu, aquest sí que és BL. Slice of life vol dir que parla de temes quotidians i la Yumi Naduki aquí ens explica la història d'aquest noi que es fa càrrec del seu nebot. La seva germana mor, era mare soltera, es fa càrrec del nebot quan és molt petit i pensant en el nebot se'n va anar a viure en un altre lloc allunyat d'on vivien ell, la mare i tot això per canviar d'aires. Ell és una mica sapastre amb les tasques de la casa, no sap cuinar. I què es troba? Que just al costat de casa viu aquest noi que té una botiga de menjar per emportar. I clar,
I aquí entre tots dos sorgeix la química. Val? I a més amb una història, amb el nen petit, aquí, no? Per veure una família LGTBI, no? També aquí enmig, de dos pares amb un nen, no? Tot i que aquí encara no arriben a ser dos pares i un nen. La història no arriba tan enllà, no? Com per dir, ja són tots dos parella, tal, pare, no? Però és veritat que és una història preciosa i a més és una història molt blanca, no té sexe, val? Més enllà d'algun petó i tal, que hi ha gent que li agrada molt aquest manga més cookie, no? I més pur, per dir-ho així. Doncs qui vulgui una història pura i cookie i d'un sol volum, té això. Qui vulgui salseo i digui no, jo és que vull veure cigales i vull veure sexe. Pájaro que trina no vuela. I a més ja mireu la portada. Vols dir que parla de sexe? Perquè no n'estic segur, eh? Vols dir? I a més saps qui practica sexe aquí? Saps què és aquest senyor? És un capo de la Yakuza. Hòsties! Per tant, aquí el que ens fa la Kouyoneda a Pájaro que trina no vuela és portar-nos una història de yakuzas gais. I a més uns yakuzas gais que fan sexe, però a més fan bondage i totes les històries de sexe dur i explícit aquí hi són. 50 ombres de Grey Sama. Exacte. Totalment. I a més amb la història aquesta de dir, clar, els yakuses que tenen aquesta estructura tan piramidal, en plan de no, jo domino, tu no, perquè tu saps d'exercir el poder, no? Per tant, qui vulgui una cosa més forta, doncs té aquest. Aquest sí que no és un volum només, són 7 volums que estan publicats, 7 o 8 que estan publicats avui en dia, és més llarga, però la història a més té un to adult que és molt guai. Haig de dir que he pensat ara, he portat més aviat coses de to més adult. Hi ha molts BLs d'adolescents. No n'he portat cap, podria haver portat un, però mira, no he caigut. I per últim, que ja que n'he portat 4 de llibres, porto també 4 mangas. Sisplau. Per qui vulgui fantasia total i completa. La canción del amanecer. La canción del amanecer, de Chika Yuno, és una història en la qual ens mostra una illa en la qual el mar, a la nit, crea una mena d'éssers líquids que ataca la població. I llavors hi ha com una mena de sacerdots que són amb els cabells blancs, que és aquest noi d'aquí, que no creixen, són nens sacerdots, que lluiten contra aquesta mena d'éssers líquids per tal de salvar la població de l'illa cada nit. Què passa? Aquests nois, aquests nens sacerdots, es van cobrint de la negror d'aquests éssers a poc a poc, fins que quan ja estan negres del tot moren i el següent sacerdot ocupa el seu lloc. Ja per dir-ho així, sacerdots de reserva, que són nens més petits que van ocupant. Dic nens perquè, clar, sempre són nens. Però què passa? Que l'Elba, el sacerdot d'aquí de la illa, resulta que és amic de l'Alto. L'Alto s'interessa per ell i se'n va viure amb l'Elba per dir, no, és que jo et veig a tu que estàs molt trist, molt sol, tens una responsabilitat molt dura, jo vull estar amb tu per tal de facilitar-te la teva vida. Clar, aquí ja no veiem un nen, veiem un adult. Per què? Perquè és l'únic sacerdot que no mor. Per què? Perquè té una relació amb ell i aquesta relació d'amor que fa que estiguin junts fa que la negror del cos se li vagi cada vegada extingint més i que no li cobreixi i el permet de seguir vivint. Llavors, és una història completament de fantasia, ja ho dic, és un to fantasia total, amb aquesta relació entre ells dos d'una manera també, bueno. Hi ha un volum només publicat. No, ara hi ha 2 perquè surt aquest mes de maig el segon, seran 2. Al Japó n'hi ha algun més, però diguem que no sabem encara quan seran en definitiva, quan seran en total. Però la història és xula. I fins aquí els mangas. I ara, per acabar una mica, has escrit 2 llibres. Explica'ns una mica la història, va. Vol que ens en vulguis explicar? Doncs mira, són 2 novel·les que són BLs, escrits així a la japonesa. La primera es titula Mentre durin les espelmes i la segona es titula Mentre el cel no ens reclami. Què és el que tenen aquestes novel·les?
Doncs la primera és que han estat les primeres novel·les en literatura catalana que a cara descoberta amb la portada tu ja saps que aquí hi ha una relació homoeròtica. Perquè abans de Mentre durin les espelmes de l'any 2021, aquestes d'aquest mateix any, la segona part, del 2023, no hi havia hagut cap novel·la que mostrés a la portada d'una manera explícita dos nois que s'estan estimant. Aquí són dos nois, apropo la imatge, que la il·lustradora, la Judit Moreno, parlant amb ella, va dir sí, posem així, la mà per damunt de l'espatlla, que es mirin amorosament, rubor a les galtes, que estiguin com a punt de fer-se un petó. Aquí directament ja es veu claríssim, de dir un està caient als braços de l'altre. Que sembla que no és molt important aquesta representació a les portades, perquè sembla sinó que ens haguem d'amagar. Si una novel·la és hetero i és romàntica, resulta que no hi ha cap problema en posar els dos nois junts, agafats de la mà, el noi i la noia, fent-se un petó o el que sigui, compartint un paraigua, i aquí, en canvi, no s'havia fet mai en català, en literatura catalana. I mira que arribàvem còmics com Heartstopper o altres novel·les que ho feien, o mangas, I aquí hi havia aquesta por, i aquestes novel·les van trencar aquesta manca que hi havia en la literatura catalana de mostrar-ho a cara descoberta. Què trobem? Doncs és la història d'amor, però entre un viu i un mort. Resulta que en Joel va al cementiri del Poble Nou, allí es troba amb en Víctor, que és un fantasma. S'enamoren a primera vista, és un amor a primera vista, com un cop de fletxa, però després, clar, comencen a veure, a dir, ui, tenim flaixos de memòria en comú. Què passa? Tu vas morir abans que jo nasqués, per tant no podem haver fet aquestes coses junts. I clar, han de descobrir aquest misteri, allò que els està unint, i han de descobrir què és el que passa per tal de saber per què la seva història d'amor està podent ser possible. En aquesta segona vull destacar que es veuen aquí un arbre amb moltes flors a la portada. Això és el baladre de Balada. Això és una entitat de Sant Jaume d'Enveja. Aquest baladre és un baladre que és un arbust però que és monumental, de 9 metres, i té un paper a l'obra. Per què? Perquè les Terres de l'Ebre també surten a la història. Les grans oblidades de Catalunya, que mai sembla que no existeixin, doncs els personatges, tot i passar la gran part de la història a Barcelona, en Joel, el que es viu, és de Sant Jaume d'Enveja i part de la història passa a les Terres de l'Ebre. I a més, molt content perquè en aquesta segona part, a més, hi ha un dels personatges, l'Isaac, que encara viu al poble, parla en dialecte ebrenc tota l'estona. I així també es veu la riquesa dialectal del català en aquesta novel·la. Totes dues són de Boliana Edicions. I recordar que Judit Moreno és qui ha fet la portada, que està bé anomenar-la. I com t'ho has fet per escriure en dialecte tortosí? Home, soc filòleg i, per tant, hi ha alguna cosa, això ajuda, Els parlars catalans del Beny ajuda també molt. I hi ha un usuari de Twitter que es diu Lo Parlar Tortosí, del qual he utilitzat algunes de les seves publicacions i l'he interpel·lat directament i li he dit, escolta, és que vull fer això. Això està bé, ho dic així o ho dic aixà? I m'anava també donant pistes, per com dir-ho. Em va ajudar aquest noi de Twitter. Està molt bé, està molt bé. Jo tinc ganes de llegir-me'ls. Doncs el primer ja el tens de fa un any, Cert. El que passa que he tingut... No, el teu últim any ha estat mogut. Molt. No ho saps prou. Doncs va, deixem el vídeo fins aquí i moltes gràcies. El penjaré... A tu per convidar-me. No es mereixen, jo encantat. I bé, doncs ho deixem per aquí.